No, els jugadors aparcaven fora i entraven per una entrada que es deia The Club, on entraven els jugadors i els VIPs, que hi havia un conserge. El conserge era un senyor gran. I aleshores veig que el màgic aparca i se'n va cap a l'entrada i es queda parlant amb el senyor gran 10 minuts de rellotge. Curiositat. Vaig a preguntar-li, escolti'm, li puc preguntar de què ha parlat durant tanta estona amb el màgic? Diu, sí, és que tinc la meva dona malalta i s'ha preocupat pel seu estat. Aquest és el Magic Johnson, un carquinyoli. I allà, aquesta jugada... Però vosaltres heu provat de fer això que feia ell? La bomba, sí, sí. Però vosaltres heu provat. Ha d'entrar supernet a la pilota, perquè si no, no entra. I li entraven. A Madrid els tenia amargats. Jo poques vegades m'ho he passat tan bé la meva vida amb un partit guanyat pel Navarro a la pista. Està allà tothom insultant i el Navarro anar-les fotent. Però, i a més, jo li dic, Memphis, però si és un bunyol de ciutat. Diu, no, és bonic. Dic, és bonic. Dic, però què m'estàs dient? Si Sant Hilari de Sacalm és molt més bonic. Home, no fotem. Sant Hilari de Sacalm, per suposat. Sant Adrià del Besòs. Home, no fotem. I aleshores això li retreca al Marc. Un realitzador que hem fet bàsquet moltes vegades junts, el Xavier Casillanis, és de Calella, i aleshores em va dir... com veuries venir d'alguna manera a cloure aquesta ciutat del bàsquet català? I jo li vaig dir, m'ha encantat de la vida. M'agrada molt la història del bàsquet. I clar, Calella és un... De fet, com tota la franja marítima que va pràcticament des de Badalona, Montgat, fins a Blanes, és bàsquetbol en estat pur. Jo crec que el que més m'ha donat la meva professió és molts amics. Molts amics. Moltes coneixences. Ricky... ja has comprat el meu llibre de la NBA? No, estic esperant que me'l regalis. Dic, serà possible? Que li agradava l'Orujo? Que és un escàndol. Ara, de fet, va acabar una mica aquella nit, aquell sopar. Però molt alegre. Era un gran tipus, eh? Chuck Daly era un gran tipus. Era el jugador, per exemple, que va saber veure el potencial de Drazen Petrovic, que altres no van saber veure. Ell em deia que tampoc en tenia consciència, que no havia demanat temps morts. No? I en Jordi, abans que comenci, diu, perdona un moment, diu, Pau, tres preguntes en català, oi? Doncs sí. I aquest home passava per davant de tothom. Naturalment. En Pau Gasol feia les tres preguntes en català, agafàvem, marxàvem i adéu-siau. He estat a finals de NBA, he estat a Campionats del Món, he estat a Jocs Olímpics, a Copes del Rei, a Eurolligues, porto molts anys, no? Però a mi m'agrada venir a veure coses d'aquestes. Potser perquè el meu pare també havia jugat a bàsquet, ell era mataroní, al Mataró, amb sabatilles set vetes. Doncs m'he sentit d'alguna manera identificat, és a dir, a mi m'agrada molt. Jo crec que és dels perfils professionals al Departament d'Esports, de la redacció d'Esports, que és capaç de fer, no només amb el bàsquet, no, sinó que és capaç de fer la retransmissió i de narrar un partit, i d'esports que no són fàcils com poden ser, doncs, començant pel polo. No? Tenir el teu propi estil, intentar no imitar, trobar-te còmode amb les coses que tu fas. És molt important concentrar-se, no perdre la concentració. Jo a vegades, si m'he desconcentrat, el Pere li ha dit Berenguera, malament. Aleshores has d'estar molt concentrat tot el partit, tot el partit. I després, les bromes, les justes. Perquè si no sembla més que un partit, una conversa de bar. Una mica aquest seria el diccionari d'una bona transmissió.